Cada dia es generen tones de residus, però moltes persones no saben com reciclar correctament. Això provoca que molts materials reciclables acabin a l'abocador, contaminant el medi ambient i desaprofitant recursos valuosos. Econavi neix per resoldre aquest problema, ajudant als usuaris a classificar correctament els seus residus d'una manera fàcil, divertida i motivadora. Econavi és una aplicació que combina tecnologia, educació ambiental i gamificació per ensenyar a reciclar d'una manera més intuïtiva. L'objectiu és fomentar hàbits sostenibles premiant als usuaris pel seu compromís amb el medi ambient. Aquest projecte forma part de M-Schools, una iniciativa que impulsa la innovació i la tecnologia en l'educació. Amb Econavi volem demostrar com una app pot generar un impacte positiu en la societat i en el planeta. Econavi contribueix a un dels grans reptes globals, la reducció de residus. Segons l'ONU, gestionar correctament els residus és clau per lluitar contra el canvi climàtic i protegir els recursos naturals. Econavi és molt fàcil d'utilitzar. Només has de seguir aquests passos. 1. Escaneja el còdic de barres d'un producte i l'app t'indicarà a quin contenidor llançar-lo. 2. Grava't reciclant correctament i aconsegueix punts per cada acció. 3. Consulta el mapa de contenidors per trobar-ne un proper. 4. Juga i aprèn amb desafiaments interactius sobre reciclatge. 5. Canvia els punts per recompenses o fes donacions a una ONG. L'objectiu és fer del reciclatge una experiència motivadora, senzilla i accessible per a tothom.